Benvinguts a Ser Empresari, un programa de Telesafor en el qual cada setmana els convidem a conèixer la figura d'un CEO, d'una de les persones que està al capdavant d'alguna de les empreses de la comarca de la Safort i ho fem no només des d'un punt de vista professional, sinó també des d'una vessant més personal. I una setmana més contem amb la col·laboració de SIG Business and Marketing School i de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safort. En aquesta ocasió ens hem traslladat a les oficines de prevença en dia! en ple cor de la ciutat. Una empresa que està formada per tres socis, Mari Carmen Gomis, Santiago Mañez i Carles Martí, a qui ja salude. Senyor Martí, moltes gràcies per atendre'ns. Benvinguts. Moltes gràcies. Prevent s'ha complit 23 anys el pròxim mes de juny. Una empresa que va començar a gestar-se, senyor Martí, pràcticament a la mateixa universitat, quan vostè i els seus socis van acabar eixe postgrau en matèria de seguretat i salut en el treball, molt novedós per cert, perquè vostès van ser la segona generació. Com van ser aquells inicis? Com es va gestar esta empresa? Bé, els inicis sempre són durs. Nosaltres vam començar a pensar en constituir Prevensa, un servei de prevenció de riscos laborals, mentre que estàvem al Politécnic, com bé dius, estudiant el postgrau de prevenció de riscos laborals. Era el principi de que va sorgir la, la llei i, sobretot, vam veure que, tal i com s'estaven implantant les empreses, no era el que nosaltres havíem estudiat al, al postgrau. Entonces, des d'aquesta perspectiva, vam pensar en iniciar l'activitat de prevenció per a traslladar a les empreses i implantar tal i com nosaltres ens havíem format al Politécnic. Mm -hmm uns inicis, com diu vostè, durs. Eh, sí. que, bueno, crec que cadascú de vostès tenia un poc un treballet per anar a guanyar diners, tots a deixar sí, el seu treball, i presentar un projecte al banc... Com va ser aquest procés? Eh, per a ser un servei de prevenció eh, necessites de, de recursos humans i tècnics que són necessaris perquè necessites una autorització per part de l'autoritat laboral. Uh -huh. Entonces, al principi, eh, pues Mari Carmen treballava en una empresa de Departament de Recursos Humans, Santi treballava en la banca, jo en uns altres treballs també, i bé, mmm, van decidir al final constituir-lo. Eh, van presentar el nostre projecte a l'autoritat laboral, en... això va ser per març del, 2020, del 2001, i i m'ho van concedir l'autorització definitiva en juny del, del 2001. Uh -huh. I, en tot aquest procés, clar, havíem d'anar adquirint equipament, eh, sobretot específic, en matèria de seguretat i salut laboral, com bombers de medició de contaminants químics, medició de soroll, etc. i vam presentar el projecte a una entitat financera amb la sort de que van confiar i ens van donar un preste per a poder adquirir tot aquest tipus d'equipament de, uh -huh. que era necessari. En això s'inici, senyor Martí, a vostès els coneixia en el sector carinyosament com els xiquets de Gandia, no sé, també si un poc en un eh, to paternalista, exacte. però els xiquets de Gandia sí tenien unes fortaleses eh, mm. que podien aportar al sector. Quines eren? Sobretot que creiem en el que anàvem a fer. En lo que nada me implantar, en la, en la seguridad y salud. Eh, sí, hemos eh, criado en el chiquete de Gandía. Sobre todo, eh, me recuerdo una anécdota que el, el que era el director del Instituto Valenciano de Seguridad y Salud en El Trebay, que había según profesor Nostre en el posgrado, Miguel Ángel Tarín, y cuando nada me a consultarle Ductes, eh, muchas veces nos quedaba mirando y decía: estos chiquete, están montando un servicio de prevención. Le quedaba un poco. Clar, estem parlant de 24, 25 anys, era el que, que, que teníem entonces quan estàvem constituint Brensa. Uh -huh. I jo crec que després en les empreses, quan anàvem i traslladàvem eh, el que significava la, la implantació de la seguretat i salut per als treballadors d'aixes empreses, trobo que la forma de transmetre-lo eh, ens veiem que ens creiem en aquesta eh, seguretat creiem, i no, no és un mer compliment legislatiu, sinó creiem que, que, que ha algo efectiu i ventajós per a les empreses. Uh -huh. Per què van triar Gandia per a iniciar este projecte professional? Com bé dius, som tres socis, eh, Mari Carmen Gómez és de Villalonga, Santiago Méñez és de Gandia, jo soc de Sagunt, per majoria <laughs> estava clar que, que començàvem a Gandia. Jo sóc de fora, però jo sempre m'he trobat molt a gust a Gandia. A mi em van acollir en seguida Gandia a dir que és una ciutat que em va acollir des del primer moment. Jo uh -huh. eh, tinc a pues, a Juan Sánchez, per exemple, que va ser un dels presidents del segle d'Economia de la Safor, quan em va dir que volia que estiguera en ell com a secretari del segle, o Ramon Soler, eh, Rafa Juan, Enrique Nogueroles... Enrique Orihuel, eren persones que al final mmm, més jove, jo som més jove que ells, però anava a les reunions en ells i ja deprenia prou. I me van acollir, jo únicament tinc paraules d'agraïment a ells. I després, eh, Gandia és una ciutat que igual per la distància a València és una ciutat en la qual pots eh, implantar eh, com són serveis de prevenció o uns altres tipus de negocis que normalment la gent de la comarca sempre ha tingut que anar a, a, València i en aquesta ocasió pues, t'apropaves tu a lo que era el teixit empresarial de la, de la comarca. Senyor Martí, fa més de 20 anys, quan vostès implanten prevença així en, en, Gandia, quin panorama es troben en les empreses de la comarca i de la propa capital a nivell de, de seguretat i salut en el treball? Fa més de 20 anys, com estaven les coses? A veure, Fa 20 anys el tema de la seguretat i salut laboral era com si diguem, una imposició legal. O sigui, les empreses ho fem perquè era una obligació legislativa que tenien que complir, igual que complissin en tema fiscal, en tema laboral, i, i era costós, era costós. Jo tinc una anècdota d'un curs de formació que donàvem a major, de... bueno, gent, major gent que ja tenia una edat que estava en la construcció, que tota la havia, havia estat en la construcció, i en un curs de nivell bàsic, que entonces eren 50 hores presencials, eh, 10 vesprades i la gent tindre-les sentades en una aula i estar explicant-los com tenien que treballar des del punt de vista de seguretat, i va haver un home major que va alçar la i em diu «Xiquet, te puc dir una, una, o te puc fer una apreciació? Dic, sí, sí, diga. Dic, teniu la batalla perduda. I em va dir. I diu, jo porto 40 anys en la construcció i estic acostumada a treballar d'una forma i no pense canviar. Això estem parlant de l'any 2001, 2002, 2003. Això ara ha canviat, eh? Eh, dos generacions després, fa 20 anys després, Eh, el concepte que es té de seguretat i salut en les empreses és molt diferent. O sigui, les empreses es preocupen per l'estat de salut dels seus treballadors, uh -huh. perquè avui dia una empresa que no considere que els recursos humans de la seva empresa és algo essencial i el principal de la seva empresa, eh, troba que està, està equivocada. Uh -huh. I per què costa tant vostè que avui en dia ha canviat? Jo tinc la sensació de que és aquesta assignatura pendent que ningú té ganes d'abordar, sí. que ni treballadors ni empresaris acaben de voler... Eh, assumir com a, com a una cosa més. No sé, jo tinc aquesta sensació, eh, senyor Martí. Per què costa tant? Eh, a veure, el, el tema de la seguretat, eh, la gent moltes vegades la veu com un impediment per a executar el seu treball. Jo sempre dic el mateix, que és que no tenen eh, a assumir en el procés productiu i la seguretat. Eh, o sigui, sea, un quan puja a una altura determinada, a una coberta, a realitzar un, una activitat, deu de saber que té la possibilitat de caure i que té que aplicar unes mesures de seguretat que té que posar-se un arnès, que té que se a una línia de vida o a un punt que tinga d'anclatge. Tot això per a ells, ho veuen com un impediment, perquè significa el parar-se deu minuts a posar-se el ajustar-se-lo i pujar en mesures de seguretat. Jo sempre els dic el mateix. Tu pots pujar ara i posser pues, que no te passi res, però avui, demà tampoc. Però al final, si continues treballant deixa forma, més pront o més tard tens la possibilitat de caure i patir un accident, que en este cas, si estàs treballant en altura, puga ser greu o o molt greu o inclús mortal al propi treballador. Això també és veritat quan Com te comentava, jo crec que les quan el home este que te dié que em va dir tenir una batalla perduda, jo haig vas pensar també i diu, "Bueno, això és un tema de temps." O sigui, la gent en el temps anirà assumint que en el seu lloc de treball també que d'aplicar mesures de seguretat. I és el que jo en aquests 20 anys he vist, que la gent està assumint que per a poder treballar ha de complir unes mesures de seguretat. Sobretot, no per a executar el treball, sinó per al seu estat Clar. de benestar. Ha hagut una pandèmia per a que treballadors i empresaris entengueren la importància crucial que té la seguretat i la salut de les persones en el treball? Eh, jo crec que n'hi ha un abans, Covid i post-Covid. Eh, per desgràcia, el Covid eh, va ser una pandèmia mundial, com bé dius, però va ser un, un punt d'inflexió en les empreses. Les empreses va arribar d'un dia a un altre que no sabían qué tenían que hacer en materia de seguridad. Y van a tirar más del servicio de prevención. Y van a que el servicio de prevención estaba ahí, estaba asesorando de forma continuada. Entonces yo creo que a la prevención se si le está dando más valor, sobre todo, post-COVID. Porque saben que habíamos está ahí, que habíamos está reconsalando, que me está ayudándolos y asesorándolos de forma correcta. Y Jo n'hi ha una cosa que, que ve que un EPI, abans del Covid n'hi ha gent que no sabia el que era un EPI i després del Covid tots saben el que és un EPI, un equip de protecció individual. Val? Uh -huh. Entonces, jo crec que des del punt de vista empresarial se li està donant més valor, cada vegada se li està donant més valor al tema de la seguretat i sobretot després de, de passar el, el Covid. I com va ser eh, la pandèmia per a vostès, per a prevença a nivell personal i laboral. Entenc que una locura autèntica, no? Va ser molt durs. Van ser molt durs perquè eh, d'una pandèmia mundial, global, eh, a les empreses eh, els van dir això vol dir que això el servei de prevenció. A grosso modo, però principalment va ser a Xina i no tenien coneixement de res. O sigui, anaven treballant de jornades, jo sé, de jornades de 10 i 12 hores, buscant informes, fent plans de viabilitat a veure com podien treballar els treballadors en les empreses, aplicant les mesures, visitant les empreses, comprovant que, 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 que complien aquestes mesures, inclús ajudant-los a comprar mascaretes. Jo me'n recordo a través de l'Associació del Servei de Prevenció Àmbit Nacional, Eh, comprar mascaretes a China y portarles en, en avión. para ciertas empresas que tenían que continuar en con la productividad, que no podían parar de trabajar con sectores de la alimentación, sector de, de socio -geriátric, y, y, y i ajudar-los a comprar eh, ixos EPIs, que ara tots saben el que és per a, per a, que continuar en, en el seu treball. Em contava vostè recentment que fins i tot va haver de que organitzar vostè, per exemple, en alguns menjadors d'empreses grans, la manera en què havien de distribuir-se sí, sí. per a menjar. O sigui, acudir a empreses i, i, i tindre menjadors per als seus treballadors i separar les taules, ajudar a posar, o, o com tenien que disposar mampares de separació entre eh, els llocs entre, entre, els, entre els comensals, i fer torns, dir-li als treballadors, doncs pues anem a fer torns, ara no podeu anar tots a la mateixa hora a, a dinar, o sigui pues teniu un torn de 20 minuts, després hi si haixen un, s'entrava a l'empresa de neteja, s'anetjava tot el menjador i entrava un altre torn, i va ser una verdadera locura, però... Sí que és veritat que crec que que se li va donar valor a lo que era el servei de prevenció i la labor que fema a les empreses. Esa falta de consciència que s'ha detectat al llarg del temps és, és algo intrínsec a la nostra societat, a la nostra forma de ser, o és una situació que es pot traslladar a altres llocs, per exemple, a altres països d'Europa, per pensar en algo més proper o hi ha algun país en qui pugam mirarmos en aquest sentit que siga ejemplar. Ahora, el tema de la prevenció de riscos laborals en España eh yo crec que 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 el de la prevenció per al seu compliment sempre estava la de la sanció administrativa a les empreses. Yeah. Entonces, si tu eh imposes una sanció administrativa, és perquè estàs imposant el complir unes normes de seguretat. A Europa realment jo trobo que n'hi ha països, no tots, eh? jo he vist ja de tot, n'hi ha països que sí que els seus treballadors tenen més consciència en matèria de seguretat i salut laboral. Com per iixina, exemple? En la terra. En la terra, eh, Alemanya... Eh, trobo que, que són països que sí que tenen assumida el, el la seguretat i la salut laboral al eh, seu procés productiu. Uh -huh. Jo sempre he dit el mateix. Eh, si tu eres un electricista que te'n vas a treballar i et diuen, mira, tens que fer aquesta instal·lació i tu, conforme eixes ja del, de, del teu almacén, saps que tens que accedir en unes escales i necessites escales i les portes i les poses en la furgona i te'n vas, com pots doncs, que arribes al lloc de treball i no hagis agafat els equips de protecció individual que te fan falta per a executar aquest treball? és perquè no tens assumit en el teu procés productiu la seguretat. Eh, jo anant a la terra, que he viscut allí, eh, en, en obres, jo veia que entrava el una comissió de seguretat, mm -hmm. posava totes les mesures de seguretat que fan falta en l'obra i després entra el, el conseller en els operaris de, de producció. Però sempre, prèviament, s'han posat les mesures de seguretat. Sí. Això és perquè ho tenen assumit en el procés productiu que n'hi ha que fer-ho Xina. I són diferències, però que, que trobo que no, no anem per el mal camí, eh? Ja. A poc a poc anem, anem treballant-lo, però també és veritat que, pues doncs això, han passat de l'home este que en dia, que teniu la batalla perduda, fins ara, han passat ja dues generacions, jo sé que ve diferència en les empreses, entre les generacions que estan fent-se càrrec d'aquestes, empreses familiars que han entrat la generació nova dels fills o inclús nets, que sí que tenen assumida i saben que tenen que complir amb un tema de seguretat i salut laboral, uh -huh. en les generacions més majors, que també tenien assumit però des d'una altra perspectiva. Hem dit al principi que aquesta empresa està conformada per tres socis. Senyor uh -huh. Martí, quin seria el secret per a tenir una bona convivència, per a poder treballar en societat? Jo crec que la confiança, la confiança en nosaltres, en, en Mai hem posat en dubte una decisió que ha pres un o socis per una altre I, perquè sempre pensem o almenys jo sempre he pensat que si Santiago pren una decisió serà sempre en benefici de prevença o si Maricarmen pren una decisió sempre serà en benefici de, de prevença. No? entonces ens coneixem ja de quan estudiàvem no únicament el poc grau sinó ja la carrera ja són molts anys junts i jo trobo que, que, que que l'èxit de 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 prevensa està en la confiança que tenim un soci en, en els altres. Uh -huh. I després també tenim molta confiança en els treballadors. O sigui, els tècnics de prevenció, els metges, enfermers, enfermeres, i eh, al final són prou autònoms en l'execució dels seus treballs i confies en que ells van executar realment de forma efectiva i real, el, el treball que se li està encomanant. Uh -huh. Vostè té dos fills. Li agradaria que en el futur es dedicaren a aquesta professió o a aquesta empresa? Depèn de dies. <laughs> N'hi ha dies que no sabria mal, però preferís que, que, que seguís caminant per un altre camí. Jo crec que el tema preventiu eh, eh, és dur, és dur professionalment, eh, en la societat no se li dona eh, el valor real que té eh, i vamos, jo, jo, si ells volgueren treballar en la rama de seguretat i salut laboral no els diria que no però sí que els diria prepareu-se perquè trobe que és una, una via professional dura. De fet, jo crec que, que cada vegada n'hi ha menys gent que es vulgui dedicar al tema de la seguretat i salut laboral. I, i no és perquè no siga un treball agradós, sinó és per el tema de responsabilitats que té. O sigui, n'hi ha moltes responsabilitats, podem arribar a, a tindre fins a responsabilitats penals. Compte'm això un poc. Fins a quin punt arriba a aquesta responsabilitat per part vostra? I en l'execució de, de, dels treballs, nosaltres hem de fer uns anàlisis de riscos, unes planificacions, i si aquest assessorament al final no l'has fet de forma correcta i davant d'un accident molt greu, inclús mortal, eh, avui en dia poden demanar-te aquest tipus de, de responsabilitat. Ja no únicament una responsabilitat civil de dany, sinó també una responsabilitat penal. Eh, actualment hi ha fiscalia específica en matèria de, de seguretat i salut laboral si tenen eixa responsabilitat tan gran, eh, per què no es dignifica la professió al mateix temps? Per què no n'hi ha un equilibri en aquest sentit? O, o, no sé si vostè confia en que això arribarà en algun moment, eixa dignificació de la seva professió. Jo confio en que arribarà. Més pront o més tard, confio en que arribarà. Però te'n recordes al principi de, de lo que estàvem parlant, de que quan va al missatge del Politécnic pensaven que tal i conforme s'estava executant en les empreses el tema de la salut i la seguretat laboral no era el que a nosaltres ens mos havien ensenyat sí. eh, que era jo he arribat a veure en què dia ¿no? vostè està complint tant la normativa sí, sí, a mi m'han donat un qüestionari i he marcat en una X els riscos que tinc i ja està, me l'ha firmat i ja ho tinc eh, trobo que al principi es va fer o es va executar d'una forma que es pensava que era reomplir papers i, i ja està i no és així. No. O sigui, la, la prevenció és més que tindre uns simples documents. I trobo que a poc a poc es denificarà i, i se li donarà més valor a el que, a lo que significa. Eh, senyor Martí, estem parlant un des d'una vessant negativa, segur que també té... Eh, moments molt sí, bons en molt. esta professió, en esta empresa, moments satisfactoris, m'agradaria que ens aportara algun, no? Sí, sí, eh, n'hi ha molts moments, eh? O sigui, havent comptat igual tot els raïm, però també n'hi ha coses molt bones, eh? I eh, casos, eh, per exemple, sempre parlem de seguretat i salut, mm -hmm. no? Eh, com sabeu, el, eh, dins de la prevenció estan el que són les revisions mèdiques dels treballadors per a veure si els riscos estan afectant-los al seu estat de salut o no. Eh, N'hi ha moments satisfactoris en el qual, derivat d'una revisió mèdica, el Departament de Vigilància de Salut s'ha posat en contacte amb el treballador i ha dit, pues mira, eh, no m'agrada els resultats que, que de l'analítica de sang han, han sorgit, eh, vull que vagis al teu metge capçalera i vull que li transmetis que és aquest informe que estigui fent i si li ha detectat una malaltia greu que gràcies a aquesta prevenció i a aquesta revisió que seria fet des del punt de vista laboral eh, se li ha detectat malalties greus que eh, si no s'haurien detectat li haverà pogut causar uns mals majors. Mm -hmm. Bueno, a poc a poc ha anat expandint-se Prevensa, eh, va mm. començar en Gandia, tenen oficina també en Sagunt, clíniques en València... Tenen perspectiva de seguir creixent, senyor Martí? A les comarques on estem assentats, sí. Eh, eh Prevensa, principalment, eh, els seus clients estan des del nord de Castelló fins al sud d'Alacant. Tenim alguns clients que, que són de zones de, com la del Camp de Molvedre o de Safort que tenen pues, centres de treball o a Madrid o a Barcelona que us demanen que continuem demanant l'ixis a cobertura perquè les seues centrals estan en nosaltres i volen que en un futur també o eixes que estan fora també estiguen en vosaltres havent anant creixent en elles uh -huh. en estos 20 anys i o en estos 23 anys i i créixer, volem créixer estem ara assentats. Eh, no tenen perspectiva de créixer a àmbit nacional, per això ja estan uns altres serveis de prevenció que, que no dic que donen un servei, eh, un mal servei, eh? donen un servei molt bo, igual com nosaltres, però que estan implantats a àmbit nacional, que estan en mans de fons d'inversió, i no és la nostra, la nostra ruta a seguir. La nostra ruta és continuar donant un servei de qualitat en les zones en les quals estem i creixent sí que en, en les comarques on estem assentats. I aquests fons d'inversió entenc que al final no posen cara als seus clients, vostès eh, els tracten d'una manera mm. més personalitzada, més de tu a tu. És com, sí. com el xicot comerç que diem, és el que dic, eh, no donen uns mals serveis, però els clients nostres al final el que saben és que si tenen un problema, a banda de qualsevol personal que n'hi ha de premsa, pues saben que està Carles, saben que està Santí, saben que està Mari Carmen, que ens poden cridar i ens poden consultar o davant d'un problema actuem i els assessorem de forma correcta. De fet, senyor Martín, comentava vostè que van a arribar a ser, no sé si 40 empreses de prevenció de riscos laborals i, i s'han uh -huh. reduït molt. Sí, el, el boom de l'any 2005, 2006, 2007, de, de la construcció principalment, ahir van, al, al servei de prevenció, eh, a les reunions que feien, es, estan naixent com en xampinyons, no? O sea, n'hi ha ven un fund, n'hi ha ven, pues, 40 i pico, o vora 50, amb autoritzacions per part de l'autoritat la laboral de la Comunitat Valenciana. Eh? Uh -huh i ara igual possiblement queden 15 entre 15 i 20, o sigui, un 50% se ho han sigut assorbits per estos fons de de risc o com han tancat. Bueno, estem acabant ja, Vostè es referia al principi sobre quan va arribar vostè a Gandia, se va sentir mm -hmm. com un homes, de fet, bueno, ja és un poc part de mm -hmm. de la ciutadania de la comarca de la Safor, Coneix bé el teixit empresarial d'esta comarca. Com diria que s'ha anomenat vostè a unes quantes persones que uh -huh. han sigut pesos pesats en FAES, ha estat en el cercle d'economia de la SAFOR, en el propi FAES, que recolza este programa. Com és el teixit empresarial d'esta comarca i cap a on hauria d'anar segons el seu punt de vista? Eh, mira, per les oficines que nosaltres veiem eh, n'hi ha molta diferència eh, comarcalment en, en els teixits empresarials. I eh, jo molt, Jo, com he dit, soc de Sagunt, vinc d'un teixit, allí és molt industrial, i eh, jo quan vaig vindre a Gandia eh, és un teixit molt de serveis. Eh, inclús l'horari m'he cridat l'atenció. Yeah. O sigui, allí, com aquell que diu, a les 7, a les del matí ja estem tots pel carrer, perquè en les indústries pues, el torn de les sis del matí... Eh, així era tot, serveis, un, Bueno, és un teixit molt més reduït, les empreses són més, més xicotetes, n'hi ha in indústria, també, però no indústria gran o pesada com de la zona on jo venia de, del Camp de Molvedre. És més, de fet, a, a Prevença, el teixit de clients de, de la comarca de la Safor és un teixit d'empresa més petita mitjana, uh -huh i el teixit empresarial o, o dels clients que tenim a l'oficina que està a Sagunt eh, és un teixit d'empresa mitjana gran. Són, són molt més grans. És un teixit més industrial. Eh, una empresa de manteniment industrial a la Safor igual són 15 treballadors, 20, i a Sagunt estic pensant en clientchara, eh, però a Sagunt, una empresa de manteniment industrial, eh, pues doncs tenim alguns clients que són cent. I dius i, i està i és la mateixa activitat de manteniment industrial, però però bé, són cent perquè donen serveis a indústries que en volum són molt més grans que les que tenim a, a Las Bueno, és eh, una forma de negoci así, en la comarca de Las eh, del sector terciari que és difícil que canvie, no? per, per, sí. perquè estem en una zona de costa. Uh -huh. eh, per tant, aquestes diferències entre unes comarques i altres també marca una diferència a l'hora de treballar vostès en l'àmbit en, en el qual treballen. Sí, totalment. totalment. O sigui, eh, un tècnic igual així si, eh, té deu empreses de, de sector pues això, de serveis, eh, estem parlant de hotels, estem parlant de, de tendes, estem parlant d'empreses, de, de empreses, pues això, consultories, serveis, i el mateix tècnic en l'àrea de Sagun igual porta el mateix volum de treballadors, però porta en dues empreses. Mm uh -huh. Són vuit empreses menys de, de diferència, que no vol dir que siga una dona més treballa que l'altre, uh -huh. però al final el número de, de, de quantitat d'empreses a les quals assessores no, no, no és el mateix. Uh -huh. Bueno, pues senyor Martí, els desitgem molta sort en aquesta trajectòria, que conquistin molts anys més així en prevenció, donant servei a la comarca. Gràcies per atendre'ns i nosaltres ja ho sabem, tornem la setmana que ve amb nous protagonistes en ser empresari. Moltes gràcies.